La nostra feina s'inicia aquí in situ a l'església el 29 de març. Ara estem a 4 d'abril i tot just hem acabat la primera fase d'intervenció, que és una fase purament documental, en el sentit que hem fet uns examinaments bastant precisos, o tot el precisos que ens era possible en aquests moments, de les parets. Aquestes parets, un cop mesurades, les hem reproduït amb uns plànols i hem creat com una mena de retícula, que és la que ens serveix per ubicar cada un dels fragments, cadascuna de les patologies i cadascun de les incidències que anem trobant al llarg de la feina. Un cop fet això, el que ens disposem a fer és una mica en retirar totes les capes de pintura que es van aplicar damunt d'aquestes capes profundes que tenim de les pintures murals romàniques, diguem-ne, del mestre de Taüll. Llavors, el mecanisme d'actuació aquí és d'una manera mecànica, purament mecànica, a punta de bisturí, a punta d'espàtula, anar retirant una a una les capes que estan cobrint aquestes restes de pintura original que hi ha. Estan sortint línies mestres del dibuix que va fer el mestre de Taüll i sobretot grans masses de colors que són perfectament identificables amb la iconografia que es veu representada o que està exposada al manac. Aquesta figura que veiem aquí al mur és el Sant Lluc, que correspon a aquesta figura de la fotografia, de la pintura original del manac, i llavors aquí hi ha restes del bou. Aquí, l'ala, les potes i la mà del Sant Lluc com agafa la cua del bou.